L'Ontinyent s'ha retrobat amb la victòria a terres catalanes. Per 0-2 guanyava este matí al camp de la Gramenet. El club català té revolucionat el futbol base, sobretot als pares dels xiquets, en clar desacord amb la junta directiva. I aquest marejol també està afectant el primer equip, que a més s'ha topetat avui amb un entonat Ontinyent. Quan ho han intentat els de casa no els ha eixit res. A més, Ramos i la seva defensa han estat encertats. Al minut 23 s'ha hagut de retirar Ignacio Velasco per un fort colp en el nas. En canvi, els d'Aparicio avui s'han mostrat ofensivament molt més actius. Ara que l'àrbitre els ha carregat de targetes, Vallejo Aznar ha amonestat a 5 jugadors de l'Ontinyent. Els gols, els dos en el segon temps. El primer de Líbano en el minut 53 de partit. Un gol que desfeia l'empat i que encoratjava els homes d'Aparicio. I el segon el materialitzava Javi Vicente en l'últim sospir del partit. 0-2 i l'equip de la Vall d'Albaida decidit a escalar posicions a la classificació.